Són enormes, tio. Uy, ¡Ope! Aquí. Toni, no se pueden tocar, ¿eh? Dani ha visto. L'arbre tampoc, eh? Agua. Se mengen. Sí. Això fa la piscina, vols que no una merda la piscina? Però així se menjaven. Sí, el don fa molta sal. L'han de posar. Sharon. I no són tan bons, jo no menjava mai. Però no són tan bons. Oh. Allà estava, allà en tenen 500. Ahora. O tu de morro No, tía, carrete. y tú dices que son unas peceras. Pero estás criando. Són petits, Laura. No són els tiburons. No són tiburons, són carpes. Cacos. Pero ahora- Cacos. Si eran tiburones, venían corriendo a comernos. Està suant, Laura, està suant. Sí, i tothom. Tots. Au, el mitjà. Ja està. Ah, ya está, ya han Ya acabado de está. comer. No tenían mucha hambre hoy. No.